Atenció, pregunta. Per què aquest home ha triomfat a Hollywood i jo encara no? Perquè és americà? Perquè és guapo? Perquè és bon actor? Doncs no. Perquè tot això ja ho era quan no el coneixia ningú. Aleshores, quan va començar a tenir èxit? Quan va sortir a Urgències, una sèrie que passava en un centre hospitalari. Conclusió, si vull ser com el George, ja tinc clar on faré la meva propera feina. Hello, George. De ben segur que és una feina apassionant treballar en una clínica. I no sé si em deixaran dir allò de infermera, bisturí. Suposo que no. En qualsevol cas, doctor Ferrer. M'agrada. Sona molt millor fins i tot que doctor House. M'esperen uns dies apassionants, segur. Hola. Hola, què tal? Molt bé. Sóc el Llucià Ferrer, l'aprenent. Molt bé, encantada. Rosa, quina feina faré aquests dies? Faràs de portalliteres. De portalliteres? Sí, per què fas aquesta cara? És una feina molt important, sí? El funcionament i l'engranatge de la clínica. Pots explicar, a veure, quins punts bàsics has de tenir en compte per fer de portalliteres? És molt important el tracte amb el pacient. Has de tenir molt en compte que no és només les lliteres, sinó que és també altres eines de suport logístic. Et poden demanar material, documentació, qualsevol cosa des de les unitats. Val. Que et truquin per telèfon i llavors tu tinguis que portar. Per telèfon m'hauran de trucar? Sí, mira. Jo et dono el telèfon. Tot el dia amb el telèfon. El telèfon és molt important. Molt bé. I, sobretot, no et despistis. Si tu et despistes, faràs anar malament a molta gent. Val, val, val. Som-hi? Sí. Vinga, anem-hi. Molt bé. Isaac, vine. Hola. Mira, Llucià. Hola. Et presento l'Isaac. Què tal? Sóc el Llucià Ferrer, l'aprenent jo, Ara et quedaràs amb ell. I jo et deixo aquí, que jo tinc feina. Perfecte, Rosa. Vale, gràcies. Vinga, què hem de fer, Isaac? Anem a preguntar-li a l'infermera si té alguna cosa per nosaltres. Perfecte. Hi ha un pacient, al box 7, que és una placa de genoll. Placa de genoll. Molt bé. Anem-hi. Hola. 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 Què tal? Com estàs? Bueno, porto una bona temporada que tinc mal al genoll, i ara jugant a futbol, he tingut una recaiguda i ara ja no puc ni moure pràcticament la cama. No el pots posar a terra? Fa molt de mal. Com et dius? Àlex. Àlex. Què hem de fer amb l'Àlex, doncs? Doncs portar-lo a ratxos. Val. A fer una radiografia. Cadira? Amb la cadira, exacte. Val. Jo t'agafo la cama. Val. Vinga. Em fa molt de mal. Val, val, val. A poc a poc, doncs. Tira una mica enrere. Perfecte. Vinga, anem-hi. Fins ara. Adéu. He deixat l'Àlex a ràdio, el vindré a buscar d'aquí una estoneta. M'agrada aquesta feina, el tracte amb la gent. Porta lliteres amunt i avall, vas parlant també amb ells, els ajudes, i és gratificant. A mi, de moment, tampoc em sembla tan estressant, la veritat. Sí, mana'm. Sí, et sento. Molt bé, comanda de la 2B a farmàcia. Molt bé, gràcies. Ara vinc, ara hi vaig. Farmàcia... A la d'aquí, oi? Sí? Hi estic anant a la farmàcia. Ara hi vaig, ara hi vaig. Igual. Hola, la comanda d'urgència, sisplau. Escolta, la d'urgència fa molta estona, que me la demanen. Sí, sí, ho sé, ho sé. Ho sé, ho sé. Saps que és una urgència? On ho trobava, això? Mira, és aquella caixa blanca. Va, corre, sisplau. Val, adéu. M'han dit que et doni l'historial de la 186. Molt bé. Ja era hora, eh? Sí, ja ho sé. Gràcies. Ja. Me'n vaig cap a radiografies. Gràcies. Ja m'esperen. I algun altre lloc que em busquin, ja. Sí. Sí. Sí, sí, ja vinc. Què, Àlex, com ha anat?
Bueno, me han programado una artroscopia para demà. Demà matí ingreso y me operan. Caray, o sigui, això del futbol anava seriosament, ¿eh? Sembla que anava en sèrio, sí. Et vas trobar un Pepe d'aquests del Madrid, o què? Més o menys, més o menys. Hola, nois. Hola. Isaac, com va, Llucia? Bé, bé, bé. Sí? Sí. Bé, ara me n'anava a fer un cafè perquè tinc dos minuts, perquè és que no para de sonar-me el telèfon. Mira, si renuncies al cafè, pots veure el que fan els infermers. Ah, perfecte. I puc fer alguna cosa? Bueno, a veure si podem trobar alguna coseta. Va, perfecte. Quedes, Isaac, amb la... Sí, tant. Va, som-hi. Soc a la unitat de cirurgia sense ingrés. La idea és bona. Vens, t'esperes una estona, t'operen i ja pots marxar. La perfecció seria que et vinguessin a operar a casa, que ja ni t'haguessis de moure. Faig una mica d'infermer i prenc la pressió al Carlos. Explica que ha relliscat a la dutxa i s'ha destrossat el genoll. Déu-n'hi-do. Mirem-ho pel cantó positiu. Com a mínim, entrarà net al quiròfan. Bueno, em sembla que no estic pas tan bé jo, eh? No ho sé. Sí. Ara baixo, ara baixo. Ja està, estic venint. Sí, fins ara, fins ara. Hola. Hola. La comanda de la 2B? Aquí està, vale? Tenen una mica de pressa, eh? Vale, mira'ls. Vinga, fins ara. Que vagi bé, adéu. Adéu. Ja vinc, home, ja vinc. Hola, César. Què tal? Què tal? Com estàs? T'agrada aquest món? Sí, està molt bé. Sí? Sí, sí. Tot el món sanitari, i a més, pel que m'has assabentat, és un dels sectors que té bastanta oferta i demanda, no? Sí, històricament ha sigut un dels sectors on hi ha més expectatives a nivell d'oferta laboral, però la situació a dia d'avui ha canviat. I si haig d'enviar un currículum, què és el que més ha de cridar l'atenció? L'experiència laboral, idiomes... Currículum a l'estranger, em refereixo? Sí, els estrangers a nosaltres ens miren i tenim un reconeixement a nivell sanitari i altres professions pels nostres coneixements tècnics. No? Això és una dada important. A nivell d'estructura, o sigui, no hem de canviar gaire les coses. I fas una relació de la teva experiència professional intentant-ho lligar a nivell de competències que pots aportar amb aquesta organització, amb dades també de l'organització, i a partir d'aquí pues, pots intentar-ho. Home, i si el currículum està en la llengua del país d'on vols anar, fantàstic. Ja els tens a la butxaca d'entrada. Molt bé, doncs de moment ho deixo una mica en stand-by jo, perquè el que haig de fer encara és aprendre moltes coses aquí, però ho deixo en stand-by. César, gràcies, eh, per aquesta orientació. Vaig que em reclamen, eh? Ok. Vinga, fins ara. Sort. S'acaba la jornada. Avui dec haver fet més quilòmetres pels passadissos que els ciclistes a l'etapa reina del Tour de França. Ei, i jo sense bicicleta. Home, ben mirat, demà em podria demanar una per anar amunt i avall. Àlex, bones. Bones, què tal? Com estàs? Aquí estem. T'has espantat o què? No. No t'ho pensis, de moment... De moment bé. Estàs bé, eh? Isaac, què? Jo això no ho veig gaire bé, eh? Per què no? Perquè no podrà passar el pacient. Hem de baixar la barana primer, no. Abans d'entrar a la camina. Hòstia, noi. Sí. Sí, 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 estem amb aquest pacient. Ara baixem, ara baixem. Val, val, ara ens afanyem. Fins ara. Hòstia, no parla, no parla. Ara, eh? S'ha de preparar. S'ha de preparar abans la llitera, doncs. Sí. Ara hauries de frenar-la. I hauries d'obrir la llitera. Què vols dir obrir? Ai, ah, no, clar. Ah, sí, sí. Vinga, molt bé. Val, girar la cama. Tira una mica cap avall. Ja està. Vinga, anem-hi. Hosti, que fa patir ara, sense això. No et moguis, eh, Àlex? Encarregarem malalt al final. Isaac, quina diries que és la millor cosa que té aquesta feina? Què és el que té millor? Home, una de les millors són els companys. Sí? Sí. Com un rotllo, el companyerisme. El companyerisme que hi ha entre tots, perquè, bueno... Home, us heu d'ajudar tots, eh, perquè aneu de sí, cul, eh? Sí, sí, uns ajudeu o malament. Sí. Gases és la segona planta d'infermeria i un historial a recepció. Val, val, ara... Sí, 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 fins ara, fins ara.
Fem una cosa, si vols. Baixes tu a quiròfan i m'encarrego jo de l'historial. Perfecte. Sí? Va, doncs fins ara, ens trobem després allà. Molt bé. Anem a quiròfan, Àlex? No t'espantis, però ara retallarem per anar una mica més ràpid, perquè vaig tard. Si no ets del gremi, un quiròfan imposa. Ara mateix em fa mal tot. Tinc la sensació que en qualsevol moment m'agafarà un metge i em dirà «Estiris aquí, que l'obrirem de dalt a baix a veure què hi trobem». Lucía, on vas per aquí? Vaig cap a quiròfan. No, però per aquí no pots passar, és el vestíbul principal. Ah, no? No, ja t'ho he dit on estava. Per l'ascensor i prou? L'ascensor de quiròfan i ja està. L'última vegada que et veig passar per aquí. Tranquil·la, no passarà més. Que no et repeteixi. No passarà més. Vale. Hola. Hola, Lucía. Porto aquest noi per fer el transfer. Per entrar. Per entrar, sí. Perfecte, doncs si vols, el vaig entrant, et canvies i ens veiem a l'altre costat. El canvio, sí. Perfecte. Perfecte, fins ara. Vale, Guillem. Vinga, Àlex, que fins i tot et portaré quiròfan, eh? Molt bé, puc anar. Al 5, anem? Vinga, que en un moment ho tindrem fet, això. Molt bé, perfecte. Què tal estàs? Bé, una mica nerviós ara, però bé. Ostres, doctor, aquí als quiròfans fa fred, eh? Allò típic d'infermera suor. Això és un mite, no? No, no, és una realitat. Sí? I tant que és una realitat. En quiròfano hay tensión, nerviosismo, excitación... Quiròfano es un sitio de muchísimo, tensión. Carai, tu. ¿Usted recorda, doctor, la primera vegada que va operar? Sí, por supuesto que sí. ¿La té aquí gravada? Tanto que la tengo gravada. ¿Li tremolaven les mans? Sí, sí, sí. Ara ja no, oi? L'experiència és un grau. I l'edat. I l'edat. Molt bé. Doncs estupendo. Àlex, ens veiem després, eh? Molt bé, merci. Vinga. Fins ara. I sí, però, Guillem, hi ha d'haver algú de 24 hores de portalliteres amunt i avall? Ben bé, sempre. Caps de setmana? Cada setmana, dia a dia, matí, tarda, nit... A totes hores. 24 hores al dia. I què és el més dur de la teva feina? Potser quan acompanyes algú que està fotut i veus que està patint o què? A vegades posar-se en el paper dels pacients. Actuar sempre en... Positiu, no? En positiu. I els nens? Perquè, clar, jo sí que veus, a mi em fa molta coseta veure... Bueno, sobretot sí, sí. Mira, veus? I el telèfon. No parem, mai parem. Va, fes, doncs fes. Sí. Vale, vale, doncs ara vinc, ara vinc. Vale, Lucía, t'he de deixar. Fes, ja veurem. Vale, ara ens veiem. Ja hi tornem a ser, Àlex. Estàs bé? L'operació de l'Àlex ha anat bé. D'aquí 4 dies tornarà a fer gols, segur. Lucía, em passes el sou, sisplau? Sí. És curiós com connectes amb els pacients. Els coneixes de fa 2 dies i ja són com de la família. Aviat li diré el cosí Àlex. Bueno, el coixí l'aprofitem? Sí, i el posem a sota del genoll. Sota del genoll? Bé, Àlex? Bé, de moment. Va, perfecte. No porta ni drenatge ni sonda. Molt bé. Això m'han dit que m'hi fixés a baix a quiròfan per dir-vos-ho. Molt bé, molt bé. Nosaltres, Isaac, ja estaríem aquí, ara? En un principi, sí. Sí? Ja ho tindríem tot fet. Perfecte, però em deixes que li doni un cop de mà i així puc fer alguna coseta més? Sí, sí, sí. Li hem de prendre la tensió, mirar la saturació i el pols. Perfecte, això ja sé de què va. Aixeca una mica el braç. La pressió i què més? La saturació i el pols. Ah, exacte, i el pols. I aquestes són les coses bàsiques que es fan a una persona quan acaba de pujar del quiròfan? No, i s'ha de mirar si porta redons, si porta sonda vesical... No en porta, ni sonda ni redons no en porta. Molt bé. 120-70. Molt bé. Està bé? Sí, sí. I de saturació? 100. Aquí, 100. I el pols, 76. Molt bé. Està bé, no? Sí, sí. Molt bé. Ara li explicaríem a l'Àlex que no pot beure res d'aigua fins que no li comuniquem nosaltres i li portem l'ampolla. Sí. I si ha d'anar al lavabo, també que ens avisi. Val? Perdona. Sí, ja baixo, ja. Ja estem, ja estem. Ara venim amb l'Isaac. Val, val, fins ara, perdó. Ens veiem després, Àlex? Vinga, ànims. Vinga. Adéu. Adéu, Àlex. Isaac, m'has vist molt verd o què, treballant aquests dies? Home, una miqueta. Sí, una miqueta. Ja ho he dit. Sí, sí. Hauries de millorar...
sobretot passar els pacients, els dits, no donar cops... Clar, sí, que això també m'ha passat, eh? Et diré una cosa, Isaac, jo ara, a mi els hospitals no em feien gaire gràcia, ara, després d'haver-hi treballat, els veig una mica diferent, eh? Perquè és diferent, canvia la cosa, eh? Sí, és maco. És maco que t'ho agraeixin i... Sí, perquè els hospitals són alegries o, sí, o plosos, sí, eh? Sí. I això m'ha deixat, això... Això no para. Ah, bé. Mira. Ni fet expressament. No para. T'he agafat el tu, ja. Jo, jo no puc més, ja. Sí. Vale. Vale. Sí. Àlex. Hola. Què tal? Com estàs? Bueno, comencen a despertar-se les cames, començo a estar una mica millor ja. Molt bé. Uf, encara em queda rehabilitació, fisioterapeuta... Queda bastant encara. És veritat, és veritat. Mira, m'acabes de donar una idea. No t'ho ve el genoll, perquè ara això de portalliteres ja ho he fet, amb una mà i el telèfon és una mica estressant, i podria treballar en una altra feina relacionada amb el món mèdic i sanitari, de fisioterapeuta. M'hi veus o què? Ets manetes? Bueno, ja s'ho trobaran, això, eh? Bueno, escolta'm, cuida't, eh? Moltes gràcies. Ja. Un moment, Llucià, em pots ajudar? És que vull anar al lavabo. Ara els dic que et vinguin a ajudar. Ara els dic. Vinga. Hola, bon dia. Bon dia. L'Aleix? Sí. Què tal? Sóc en Llucià Ferrer, l'aprenent. Encantat. Tinc moltes ganes d'aprendre a ser un bon fisioterapeuta. Sí. A veure, no corris, Llucià. Primer has de pensar que la carrera de fisioteràpia són 4 anys d'estudis universitaris. Val. Sí. Llavors, el que havia pensat per tu és ensenyar-te a fer 4 tècniques de fisioteràpia molt bàsiques. Un aprenentatge bàsic. Exacte. Molt bé. Començaríem amb un massatge terapèutic. Molt bé. Un altre seria realitzar un embenat. Sí. Després, que dirigeixis tu mateix una sessió de rehabilitació. Jo sol dirigir-la? Tu solet. Val. I l'última seria que t'atrevissis a realitzar una sessió d'acupuntura. Què et sembla? Ui, ostres, això no ho sé, perquè això ja em fa més cosa. Sense saber-ne, si et fes l'acupuntura et puc fer mal? No pateixis, que hi haurà la supervisió nostra. Val, acupuntura. Val. Acupuntura. Et fico en uns embolics jo solet, però primer haig d'aprendre a fer massatges, que no té res a veure amb quan ets al sofà i et diuen «Amor meu, em fas un massatget?» No. Ara l'Aleix m'explicarà bé la teoria, però un massatge terapèutic requereix força i molta tècnica. Som-hi. Vinga. Gràcies. Vinga, Llucià, anem a posar en pràctica tot això que t'he estat explicant de com realitzar un bon massatge. Perfecte. D'acord? Tota teva a l'esquena. Vale. Som. Llucià, no, la crema sempre a les mans, després l'apliques. Ah, sí, sí, ho has dit, és veritat, perdó. Aquest és un massatge de quin tipus m'has dit? Terapèutic. Terapèutic. Aquí no deixis mai de tocar, exacte. Ah, val. És a dir, podem estar xerrant? Parlant, però sempre a les mans, val. Ah, això mateix. I com ho sé si estic fent un bon massatge o no? Pensa que li estàs fent el massatge amb una persona que està molt acostumat a rebre'n i està en mans de fisioterapeutes. Uh-huh. Mira, et presento. És el Sergio Casal. Home, hola. Sergio, sí. Hola. Què tal? Molt de gust. Molt de gust. Ostres, et veiem els partits de dobles amb l'Emili, uns partidassos. Sí. Fa temps ja, eh? Sí, fa dies. Escolta, com ho veies, això? Pues estava bastant bé. És la primera vegada. Sí. Pues estava bastant bé, sí? Però si vols apretar... Sense por, si trobo una contractura, apreto. Si trobes una contractura, pots apretar, sí, sí. Però no anava malament. No, no, va perfecte. Si practiques una mica més, sí? Et convido a l'acadèmia. Puc venir allà a la teva acadèmia de tenistes? Sí, tu decideixes, Sí, allà fem un treball preventiu, sí? Però sempre hi ha cosetes on els fisioterapeutes podem ajudar molt. Si m'ho treballo, hi puc anar-hi o què? Sí, per mi perfecte. Vinga, va, vinga. A treballar. Val. Això m'has demanat, eh? Això mateix. Molt bé, començo pel turmell. Això és un festival de campions. Se'n va el Sergio i arriba el Jordi, que va ser campió d'Espanya de boxe i kickboxing. Haig d'embenar-li el bessó perquè es pugui entrenar bé. I després toca un embenat d'aquests que ara estan de moda, el kinesiotei. Serveix perquè el múscul no es cansi tant. Intentaré fer-ho bé. No fos cas que el Jordi, per petit que sigui, decideixi agafar-me d'esparring. Ha quedat fatal. Ha quedat... sí. Però bueno... Però la funció la farà, eh? La farà. Mm-hmm. Perfecte. Què més? Doncs vinga, per feina. Anem a dissenyar una sessió de rehabilitació. Molt bé. En aquest cas serà una sessió preventiva, sí? Que buscarem dues coses. Veure. Una, estabilitzar l'espatlla, sí? I potenciar els rotadors externs. Sí? I una altra, buscarem un treball d'equilibri en el turmell, un treball de propiocepció. De propici... de... propiocepció. Propiocició. Propiocepció. Això. Perfecte. De l'espatlla. Ah. Perfecte. Seria? No, l'espatlla. Molt bé. Tot el cos. Com a fer un altre. Exacte. Ui! Quant, quant, quant.
Molt bé. Ui, no és fàcil, eh? Molt bé. Ui, que costa això, tu, eh, no? Perfecte. I me la torna. Vinga. Eh? Déu-n'hi-do, eh? Bon tros de plàstic. Què dius, ja? Provant el nou mitjaquet. Sí, cada vegada vaig agafant més equilibri. Molt bé. Mira, presento la Mònica. Hola, Mònica. Hola, què tal? Què tal? És la meva pacient? És la teva pacient. No tinguis por, eh? A veure, uns exercicis fàcils, Mònica. Ara, per fi, ara. Estàs bé? Sí. Sense separar el cos, eh? Va, sí. Més que treballen, eh? Sí, sí. Anem pel segon exercici, amb la pilota. Pilota aquí. És que m'estic jugant més jo que tu, eh? Perfecte. Així, molt bé. Un altre, eh? Sí, sí. Tu com vas d'equilibri? L'has de recollir o l'has de tornar? Descansarem una miqueta i tornarem a fer totes les tres sèries una bona estona, d'acord? Aleix, bé, hem fet una sèrie ja. Veig que estàs jugant la samarreta, tu també. Sí, però això és normal, no? És normal. Els fisios, sí, normalment... És una feina dura, sí, sí. Em sembla que m'ho estic guanyant, no? Demà a l'acadèmia del Sergio o no? Sí, no? Bé, sí. Tu què et sembla? Bé, bé, m'ha donat confiança, sí, sí. T'ha donat confiança? Sí, està molt, molt pendent de mi, sí, sí. Doncs perfecte. Sí, no? Ho provaré demà. Pensa que al final acabarem amb l'acupuntura. Com ho veus? Sí, no me'n recordis pas encara, no. Això no fa pas molta gràcia. Bé. Anem a fer una altra sèrie o què? Vinga, vale. Sí? Acabeu la sessió. Perfecte, vinga, agafem la goma un altre cop, deixem allò cap allà. Bon dia, Llucià. Bon dia, Llucià. Ja porto de tot, eh? Els espadadraps, les venes, esprais, cremes, de tot tipus. Com va anar ahir amb l'Aleix? Va anar, em falta una mica. Refiar, sí, estarem el Nacho i jo també aquí, sí? Per ajudar-te. Superviseu, eh? Supervisarem. Molt bé. Per cert, Llucí, com portes l'anglès? El porto. Portes? Sí. És que aquí els nois tots parlen anglès en l'acadèmia. Alguna cosa farem, sí, sí, sí. Doncs vinga, problema. Ens anem a canviar anem i comencem. Sí, sí. Anem, vinga. Richard, tot bé? De bessons bé? Carregat o no? Lucian, es pot desconcertar el tenista? Ah, no. Val. Perdó, perdó. Vicio. Què, Richard? Què t'ha passat? Oh, my hamstring. Hamstrings és... Els isquiotibials. Els isquiotibials... La part darrere. La part darrere de la cuixa. Fem un embenat d'aquells circulars que et vaig ensenyar ahir. Val, perfecte. D'acord? Per aixecar, Richard. Per pujar la d'això. Estic més nerviós fent de fisioterapeuta en aquest partit que si fos a la final de Wimbledon. Però les emocions no s'han acabat. Ara haig de tornar a la consulta a fer acupuntura. El que no sé és qui es deixarà enredar per fer de conillet d'Índies. Apreta massa? O està bé? Està bé. Estaria bé, no? Així, ja? Sí, perfecte. Val, it's good? Yeah. Està bé? Vols que et descarregui una mica el braç? Yeah. Sí? Yeah. Va. O sigui, la crema sempre a la mà, llavors la punta... Ostres, és veritat. Mira que és bàsic, això, perdó, eh? Sí, sí, sí. Més enèrgic, Lucià. Més. Cada cua, sí. Tio, bueno, a part d'aquesta força, més fort que tu i jo, em sembla, eh? Millor, Richard? Val, doncs let's go play. Vinga, a jugar. Està bé, no l'han venut? Està prou ben fet. Com ens hem de veure, Aleix? Te'n refies de mi o no? Del Nacho sí, de tu ja veurem. Val. Quants punts hi ha a tot el cos per punxar? Hi ha, més de, hi ha 12 meridians, bueno, 10 més 2 especials, sí? I hi ha més de 300 punts. Una cosa important, sí. Si et mareges m'has d'avisar. Sí. Exactament. Vale. Vale? Inclús li preguntarem a l'Aleix si s'està marejant. Ara vale, no et mareges, no? Ara de moment no. Val. Però veient-te... Si falles d'un mil·límetre, què passa?
No pasa res si fas d'un mil·límetre. No? No, perquè està dintre de l'àrea de la punció del punt. Comencem. Molt bé. Cuidado, que caurà per sota l'agulla. Vols que faci jo la primera, per si de cas? Sí, sí, sí. Sí. Centrar-ho al punt. Ai. I llavors entro. Tant? La podria ficar més, eh? No, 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 va, sí. Cuidado, no toquis l'altra, que ja està posada, eh? L'has de posar al rotulador. I ara fas allò. Molt bé. Ara treu el fi. Molt bé. I ara fica-la a poc a poc. Sense por. Oh. Perfecte, aquí. Estic suant com un boig. Pots una mica d'alcohol, et mareges, no, estàs bé? No, estic bé. Alès, estàs bé, també tu? No he notat res, eh, Lucia? No, Bueno, doncs seguim, no? Va, ara ja estem en ratxa. Va. Vale, ja està. Ja està dintre i ara fica-la. Poc a poc, poc a poc, poc a poc. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, vale, suficient. Aquesta posa-la una mica orientada cap allà. Més que res, que si no em tocaràs aquest os. I llavors l'Alès sí que es queixarà ara. Aquí, ja aquí, perdona. Perfecte, no, no, ja està bé. Què, com m'heu vist? Bé, bé, amb confiança. Sí? Et falta, recorda, fer tots els estudis universitaris, que són 4 anys i tota la formació que fem després. Sí. I llavors vine'ns a veure d'aquí 4 anys, no? Sí? Sí. És a dir, l'actitud... L'actitud és molt bona. Doncs escolta, et deixo 20 minutets. Perfecte. A veure si d'aquí 20 minuts penses el mateix. Aviam. Vinga. Vinga. Adéu. Estic baldat, eh? Després de treballar 3 dies en el món sanitari. I fora conyes, que la gent posin a les teves mans la seva salut provoca un estrès i un esgotament psicològic i físic també alhora. Ara ja estem empatats, George, ho sento. I tu treballaves en una sèrie de ficció, a Urgències. Estic segur que no hauria aguantat ni un dia el ritme que he hagut d'anar jo. En fi, a descansar. George, George. Estem igualats ja.